Barcelona és la capital de la nació sense estat més gran d'Europa i l'única que ha exercit afirmativament el dret a l'autodeterminació en un referèndum vinculant. Per tant, una de les primeres coses que ha de fer l'Ajuntament en matèria d'internacionalització és posar en marxa, liderar, una xarxa de ciutats a favor de l'autodeterminació a Europa. Em refereixo a ciutats com Anvers, Tolosa, Venècia, Ajaccio, a Còrsega. Totes elles són ciutats amb les quals, més enllà de la defensa del dret a l'autodeterminació, hi tenim moltes coses en comú. Són les ciutats del Renaixement. Són ciutats obertes, dinàmiques, que tradicionalment han exportat els valors mercantils i democratitzadors. Per tant, en aquest marc, la ciutat que té més credibilitat per defensar el dret a l'autodeterminació és justament Barcelona, som nosaltres. Per què? Doncs perquè ja hem exercit aquest dret a l'autodeterminació, tot el món ho ha vist, vam veure com desafiàvem la violència de la policia espanyola, per tant vam veure que era un triomf de la gent i que ara estem pendent que aquest triomf es materialitzi en política real. Per tant, hem de deixar, és a dir, Barcelona, el govern municipal, ha de deixar de donar l'esquena a les aspiracions del país, ha de parlar com una capital forta, feta de ciutadans que volen ser lliures i que estan disposats a fer-ho tot per aconseguir-ho. Bona nit.